Què li ha fet en Junta a la Kotomi? Kotomi. En qualsevol cas, vés amb compte. Sigui quina sigui la reacció de la Kotomi, no entris en el seu joc. Em sents? Ho has entès? Si sortissis amb una noia que sent una debilitat tan gran pel mega playboy, segur que t'hi convertiries d'una revolada. Per tant, passi el que passi, tu i la Kotomi no podeu acabar junts de cap de les maneres. Au! Per què t'ho agafes tant a la valenta? Ostres, no em facis preguntes evidents. Que t'acabis convertint en el mega playboy o no determinarà el meu futur. En depenen tots els meus somnis. No cal que pateixis per la Kotomi. No hi sortiria mai amb una noia que no m'agradés. Ben dit. Però pel que fa a l'Ami, també t'hauré de dir el mateix. Què fas, que em vols matar? És que l'Ami i tu heu d'acabar junts tant sí com no, tros d'inútil. Quants cops ho he de repetir perquè ho entenguis? Kotomi! Kotomi! Jo juraria que ha entrat aquí. Per què deu haver vingut a la torre de la princesa? Vinga, vés amb l'Ami! No vull tornar a caure! Ostres, mira que arriba a ser animal. Ami, Junta. la Kotomi és aquí? Sí. Per què deu haver sortit corrents? Ha fet un pet davant del noi que li agrada. Això fa vergonyir a tothom. Doncs jo trobo que exagera una mica. És des que era una nena petita. La seva constitució fa que sempre que es posa nerviosa li vinguin flatulències. Jo m'ho havia dit fa temps. És com la teva dèria per vomitar. Vaja. Es veu que la té molt acomplexada. Li he de dir en Junta que surti amb la Kotomi. Li he de dir. Junta. Què? Quina sorpresa i un ambient perfecte. Ara, si tot va prou bé, aquests acabaran juntets. Déu-n'hi-do com triga, la Kotomi. Sí. Què carai deu fer aquí dins? Oh! Junta, tros de burro, què coi fas? Mira de parlar-hi amb paraules més romàntiques. I tu també, Ami, que no veus que pots continuar amb la declaració d'abans? Inútils! Escolta, mami. Mira, per més que t'hi vulguis esforçar, el fet és que no la conec gaire, la Kotomi. Vull dir que no hi sortiria. Ja ho entenc. Perquè estic enamorat d'algú altre. Aquest Junta és un cas. Ja torna a parlar més del compte. Perquè...
M'has esperat, Momonari? Kotomi! Òndia, què t'has fet? Feia temps que rumiava fer-me un canvi d'imatge i ja ho veieu. Transformant-me em pensava que els sentiments també em canviarien. És que em volia acomiadar de la noieta que havia estat fins ara. Kotomi... Tot d'una, la situació ha fet un tomb ben curiós. Escolta, Momonari, si tens una estona lliure, t'agradaria que anéssim a algun lloc tots dos? No pot ser! La veritat és que estàs radiant. Moltes gràcies. Au, som-hi. Escolta! Adéu. On és en Junta? Se n'han anat cap allà. Cap allà? Òndia! A ell també li hauria d'haver posat un transmissor! Però per què t'ho prens tant a la valenta? És que és per prendre-s'ho! N'hi ha per això i més! Si en Junta i tu no acabeu junts, es convertirà en el mega playboy! I si passa, la meva missió haurà sigut un fracàs absolut! Mega Playboy? Només que tu li haguessis confessat els teus sentiments, segur que hauria anat bé. No és veritat. Pensa que el més important és que ell no sent res per mi. A més, ara se n'ha anat amb la Kotomi. Ni que m'hi esforcés no podria fer res. No, no, t'equivoques! Aquest que has vist ara mateix no era en Junta, tal com és. Era el mega playboy! La noia que ell estima de debò és... Creu-me, Karin, jo estic completament enamorat de tu. Sé que en Junta t'estima, tu. El que el fa més feliç és estar amb tu. Pensa en aquell penjoll. El va comprar especialment per tu. No el va comprar per mi, segur. Són una colla d'incompetents. Per què no hi ha manera que em surti res bé? Perdona que t'ho pregunti, però on som? Oh, no me n'havia adonat. És que estàs tan atractiva que t'he dut fins a aquest cau sense ni pensar-hi. Oh, no cal que pateixis. Anem a algun lloc que hi hagi més gent. És igual. Entrem. No em fa res perquè vaig de debò. Vull dir que vaig de debò amb això teu. No cal pas que entrem en un d'aquests hotels. Momonari.
m'he ficat. Tingues present que és un mega playboy que va deixar prenyades 100 dones. Aquí sembla un lloc prou adequat perquè faci el primer pas. La intuïció em diu que és per aquí sense cap mena de dubte. Han de ser allà. Un petó. El meu primer petó. Amb en Momonari. Ai, ja hi torno. Estàs excitada? Aguanta. Has d'aguantar. No, no. No puc més. Se m'escapa. No aguanto més. Que no et trobes bé? Què et passa? Mira, deixem-ho aquí per avui, Què? És que si anem més lluny, potser, doncs... Escolta'm, que ho vols deixar aquí perquè et fas càrrec del problema físic que tinc? Doncs mira, sí, més o menys. Moltes gràcies. Soc tan feliç. Això no està bé, Kotomi. El pit. Jo també vull canviar la meva constitució. Resulta que quan anava a primària vaig fer un pet davant del nen que m'agradava. Va ser aleshores que vaig començar a fer gimnàstica rítmica. Però per culpa d'aquest problema em veig incapaç de sortir en públic amb mallot. I el fet és que vaig decidir que no em tornaria a enamorar de cap més noi mai més. S'assembla molt a mi. No ens desanimem. Junts podem solucionar aquest problema que tens. Espera un moment. Això vol dir que només has sortit amb mi perquè pogués superar aquest problema? I només per això? Que contenta estic que ets tan bo amb mi. Perdonin! Això sí que és estrany. L'instint em diu que en Junta ha de ser aquí. Perdonin! Què fas? Perdó! On carai vau anar ahir a la nit? I què racó hi vau fer? No facis aquesta cara de mala bèstia. No em diguis que estàs empipada. Oh, i tant que estic empipada, ja ho crec! Per què et vas convertir en mega playboy en un moment tan delicat? Ja et vaig dir que si sorties amb ella et convertiries en aquell Casanova. Vas engegar Norris el que sentia l'Ami. La Kotomi desperta el mega playboy que dus a dins. Què fas? Què vol dir aquest riure tan burleta? Oh, no! No pot ser! No em diguis que li vas fer alguna cosa estranya! Que li vas fer un petó o què? Ai, mare! Vau arribar fins al final! Au, vinga, Karin. Em sembla que estàs una mica gelosa. Oh! Per quins 7 sous hauria d'estar gelosa per un brètol com tu? Que n'ets de burro. Què t'agafa? Vine aquí.
Doncs perquè sempre et dediques a col·locar transmissors a la gent. Quan m'has fet aquella clau, segurament me n'has col·locat un. Ara que tinc el receptor, ja puc estar ben tranquil. Rata sàvia. Tu no pateixis, pots estar tranquil·la que no li faré res estrany a la Kotomi. El meu objectiu és que superi el problema que té. Tanoka! Si et converteixes en Mega Playboy no saps què faràs! Cap problema, no pateixis. Vaja, aquest ximplet ha fet que el cor se m'accelerés. Doncs sí, aquest és el motiu de debò. En Junta vol posar remei al problema de la Kotomi. Per tant, de sortir-hi no hi surt amb ella. Res més? Com que res més? Mira, encara que no tingui la idea de sortir-hi, no se sap mai. En Junta es podria acabar enamorant de la Kotomi. Vull que l'agafis per les regnes tan aviat com puguis. Però si ja t'ho vaig dir ahir. Que no te'n recordes? Jo no li agrado pas a ell. No, això no és veritat. Oi tant que sí. Prou! Mira que ets tossuda! I tu et fiques on no et demanen. Ei, Junta! M'han donat una carta per tu. Una carta? És de la Kotomi. Ui, això no fa gaire bona espina. No és el que us penseu. Vine al gimnàs. En Momonari em va dir que anava amb mi per ajudar-me a superar els meus problemes físics. Però no vull que sigui l'únic motiu. Ara és la meva oportunitat d'estar amb ell. He de fer que se senti atret per mi. I què deu voler, la Kotomi? No s'entén que vulgui quedar al gimnàs. Has fet mal fet pensant que només tenia un receptor. De maquinotes d'aquestes en tinc per donar i per vendre. Kotomi! No hi és? Kotomi? On deu ser?